Des de l'executiva local del Bloc de l'Olleria estan realitzant diferents reunions amb els veïns i veïnes del municipi per a junts crear una olleria amb millors serveis. Aquestes reunions les han anomenat els dimarts del Bloc. Cada setmana, des del passat 29 de març i fins al 3 de maig, es tracta una temàtica: benestar social, educació, pensions dignes, promoció econòmica, cultura, festes i joventut i, per últim, esports. Són una sèrie de xerrades, col·loquis, on s'intercanvien opinions, s'aporten idees, s'exposen programes i on, en definitiva, entre la ciutadania. I en aquest cas, el Bloc Nacionalista Valencià intentem elaborar propostes per a poder desenvolupar en la legislatura que ve. És una activitat que el Bloc ja va començar fa 4 anys amb reunions massives d'associacions. Els assistents podran aportar idees, inquietuds o propostes als regidors del Bloc de l'Olleria o també, per què no, realitzar preguntes de l'actual gestió municipal. La cita serà cada dimarts a les 7:30 de la vesprada a l'aula taller del centre social, excepte demà, que serà a les 4 de la vesprada. Doncs hi ha temes com l'educació, hi ha temes també com les pensions dignes. En aquesta reforma laboral que s'han fet, amb la col·laboració d'Intersindical Valenciana, tindrem la presència de Vicent Mauri per a que ens expliqui aquesta reforma de les pensions que hi ha. Parlarem també de joventut i de cultura i patrimoni, parlarem d'esports i, com no, parlarem de promoció econòmica, que en la situació actual és un tema que al Bloc ens preocupa molt i que, per tant, volem tindre tot un ventall de temes i de propostes per a la major part de la societat, en definitiva per a tota la ciutadania de l'Olleria. Fa 4 anys es va realitzar una reunió per parlar de totes les temàtiques de gestió municipal, però enguany han volgut dividir-les per a parlar cada setmana amb un sector de la població segons el tema programat per a cada reunió.